Bon dia, bona hora i benvinguts a un altre vídeo de Som Atents, d'aquest canal on parlem d'aire lliure, de muntanya i d'habilitats relacionades amb aquesta temàtica, en aquest àmbit. En el vídeo d'avui vinc a parlar-vos una mica del tema supervivència. Com en els vídeos anteriors ja hem vist com no morir de fred, on vam veure una mica el tema de sac de dormir, màrfega, fonaments d'acampada, aixoplucs amb tendals i aquestes cosetes també, un de ràpel. Però ara ja vull, havent tocat aquests altres aspectes, entrar una miqueta més en el tema de supervivència. Perquè hi ha una cosa que a mi de vegades em costa d'entendre, que és com en un país, Catalunya, on tenim tanta gent que fa muntanya, hi ha tan poca gent o hi ha molta menys gent que li interessa la temàtica de la supervivència, I jo crec que és perquè hi ha unes idees preconcebudes de que qui practica aquestes coses, qui es formen aquestes coses, és una mica gent una mica friqui, com que s'imagina que el món s'acabarà i ells agafaran la seva motxilla com aquesta, i se n'aniran allà al bosc i sobreviure al bosc, i que és una mica allò com preparacionistes d'aquests americans, o jo què sé, Llavors, crec que aquest és un dels possibles motius, almenys és la meva teoria, i el que vull portar-vos en aquest vídeo és una mica desfer aquests mites, desmuntar aquests mites i explicar-vos per què és bàsicament, el tema de supervivència és una caixa d'eines molt bona per, si tenim la nostra afició és anar a la muntanya, doncs és tenir més eines per poder-ho passar bé a la muntanya, però també que si hi ha alguna situació delicada, doncs puguem sortir-nos-en, perquè hi ha gent que coneixo jo que porta potser dècades fent muntanya, però si es trobessin a la muntanya sense el material que ells sempre porten, la tenda ultralight, el no sé què, tot el seu material, si es trobessin sense això, no sabrien sobreviure, o no sabrien almenys passar una nit o això, Llavors, amb el tema de supervivència ens equipem d'eines que ens ajuden a ser més polivalents en aquest aspecte, Llavors, anant al tema, vull introduir la supervivència, els diferents aspectes i habilitats, amb una cosa que és molt famosa dins d'aquest món, que és la regla de les tresos. Què és la regla de les tresos? La regla de les tresos al final és una regla que el que ens fa és fer més fàcil recordar les nostres condicions de supervivència dels humans en diferents condicions. Explico. La regla de les tresos diu els humans no podem sobreviure més de 3 minuts sense oxigen. Direu, però hi ha algú que va fer un rècord de no sé quants minuts, de 5-10 minuts sense oxigen. Ja ho sé, al final és una simplificació, però més o menys per aquesta línia. 3 minuts sense oxigen. 3 hores sense aixopluc, asterisc, en condicions meteorològiques molt adverses. Imagineu-vos que enmig de la muntanya us pilla una ventisca, no aguantareu més de 3 hores sense un aixopluc, o al voltant, o és possible que no. Imagineu-vos Balandrau, el documental que van fer a TV3 d'una situació real, en condicions atmosfèriques molt adverses, no durarem gaire més que unes poques hores. 3 hores. 3 dies sense aigua, no durarem en general més de 3 dies sense aigua i no durarem més de 3 setmanes sense menjar. Tot això, direu, però es pot durar més de 3 setmanes, ja m'enteneu, Al final és una regla que el que fa que ens recordem fàcilment més o menys quan durem sense alguns d'aquests recursos bàsics, I per això mateix avui a la motxilla porto diversos d'aquests aspectes. Llavors, o diverses de les eines que podríem fer servir per compensar aquests riscos per la nostra supervivència, El primer, el tema de l'oxigen. Aquí n'hi entrarem, A tot el planeta Terra hi ha oxigen, per tant, no us quedeu massa temps submergits a sota l'aigua sense oxigen, etc. Anem, sobretot, al primer, 3 hores sense aixopluc. Aquí, bé, amb el vídeo que ja vaig fer de tendals, això també és un tendal, no és el que vaig ensenyar en l'altre vídeo, doncs, bàsicament és fer-nos un refugi per sobreviure a una meteorologia adversa. Per exemple, si està plovent, voldrem un sostre sobre nostre per no mullar-nos, perquè si ens mullem perdem molta més calor. Què més? Quines més eines del món de la supervivència estan molt relacionades amb aquest tema de l'aixopluc? Segur que ho heu vist molt, És tot un fetitxe d'aquest món, el tema dels ganivets, i les destrals, Aquests són eines molt relacionades, la gent relaciona molt amb el tema de la supervivència o el bushcraft, que després explicaré una mica més què és el tema del bushcraft.
Per què volem aquestes eines? Doncs precisament per fabricar-nos elements, amb elements de la natura, fabricar-nos un aixopluc. Tant pot ser un parell de piquetes per fixar el tendal al terra, com podria ser començar aquí a tallar troncs o arbres que ja estiguin caiguts, fer una sèrie de troncs i fer-nos un aixopluc semipermanent, val? Llavors passaríem al tema de paracords o cordes, val? Aquí també entraria en la seva necessitat per fer aixoplucs, val? Per tant, fent usos seria una altra habilitat d'aquestes molt bones per al tema de supervivència i bushcraft. Aigua. Doncs aquí, per exemple, tenim una cantimplora Grail. Això és una cantimplora que el que faríem és agafar aigua totalment bruta, l'agafem aquí i això és un filtre. Apretem, apretem, apretem i aquí aquest filtre el que faria és filtrar aquesta aigua i per aquí ens sortiria una aigua totalment clara. Això és senzillament, us ho estic ensenyant una mica perquè us ensenyo certes eines, ja farem un vídeo dedicat 100% al tema de l'aigua. Una altra cosa relacionada amb l'aigua aquí, doncs tinc un filtre físic, per si tenim una aigua molt, molt bruta, la passem per un filtre, que també podríem fer servir la roba, però vaja, això ja ho veurem en un vídeo específic del tema d'aigua. Aquí tinc una ampolla d'aigua que sempre hem de portar quan anem a la muntanya. I finalment, el tema de les 3 setmanes sense menjar. Aquí diríeu, home, doncs el que et ve al cap seria fruits del bosc, d'arbustos, de totes aquestes coses, i també et vindria al cap el tema de caça. En aquest canal no parlarem de caça, ja hi ha canals que parlen d'aquest tema, jo no soc caçador i per tant no us podria explicar gaire tampoc d'aquest aspecte, però en general el que sí que parlarem, sobretot al principi, és el que està més a l'abast de tothom, que seria el tema de quin menjar portar a la muntanya, per exemple, si portem menjar deshidratat o no, quin tipus de menjar, com cuinar-lo. I ara que parlava del tema del menjar, també un altre punt molt important, ja el llegiu aquí, amb l'etiqueta que li he posat en aquesta capseta, i és una temàtica, el foc, que en realitat està més relacionada, més que amb el cuinar, també sobretot amb el tema de l'aixopluc. Tenir un aixopluc, si fa molt de fred, i estem en una situació de supervivència que hi ha potencial de que agafem una hipotèrmia, també serà important saber fer foc. Per tant, una altra de les habilitats molt importants en el món de la supervivència. També, no patiu, que us ensenyo una miqueta, tinc aquí pastilles de combustible, tinc un encenedor, mistos impermeables i un ferroceri. Això també farem un vídeo específic de tema del foc, perquè aprengueu una mica en aquest aspecte. Òbviament també sempre val a dir que és important no fer foc, sobretot no a l'estiu, però tampoc fins i tot a l'hivern, quan hi ha risc d'incendis i anar molt de compte amb això. És una cosa que podem practicar si tenim una llar de foc o en una zona que estigui molt diàfana sense res que pugui cremar. Però és interessant tenir aquests coneixements i també la pràctica. Molt bé, llavors, amb això ja hem vist una mica de la regla dels 3 totes les habilitats. El tema de 3 hores sense aixopluc, tema aixopluc, 3 dies sense aigua, 3 setmanes sense menjar. Llavors, per acabar de tancar aquest vídeo, us voldria comentar una cosa que de vegades genera confusió. Quina és la diferència entre la supervivència i el bushcraft? Perquè és una cosa que moltes vegades es diu en els mateixos vídeos, es toquen les dues coses i la gent es confon. Què és el bushcraft, què és la supervivència? La supervivència, el seu nom ho indica, és guanyar prou habilitats com per ser més capaç de sobreviure en situacions com aquestes. Tant pot ser supervivència urbana, però normalment és més una supervivència en el medi natural. El bushcraft, com el seu nom indica en anglès, seria com manualitats amb els arbustos. Bush, arbust, craft, això com manualitats o artesania. Llavors, específicament el bushcraft el que vol dir és ser capaç de, amb els mitjans naturals, fabricar coses que ens puguin servir en aquest cas, per la supervivència, però també podria ser sense cap motiu de sobreviure. Jo vaig a la muntanya i agafo fusta caiguda i em fabrico certes cosetes i vaig a gaudir de fer aquestes manualitats del medi natural i ja està. Llavors, l'habilitat del bushcraft no necessàriament s'ha de fer per sobreviure, es pot fer per afició. Què passa? Que moltes vegades està relacionat perquè si jo sé molt de bushcraft, el dia que hagi de sobreviure amb poques eines a la muntanya, òbviament tinc unes habilitats molt
potents per poder-ho fer. Val? Òbviament, per al bushcraft, doncs, treballem ja amb un mínim un parell d'eines, o mínim una, el ganivet és com la base de tot, no? Perquè amb això podem pelar fusta, podem tallar, podem preparar la llenya, podem fer moltes coses, i la destral doncs, també un altre punt d'aquests per ja fusta més gruixuda. Val? Doncs res més, amb això hem vist una mica la foto general de què és aquest món de la supervivència, de per què et pot interessar si t'agrada la muntanya, i la diferència entre la supervivència i el bushcraft. Per tant, si no t'has subscrit ja, subscriu-te, perquè en propers vídeos, si això t'interessa, arribaran vídeos dedicats a l'aigua, al tema del menjar, al tema del foc, tema de ja fer aixoplucs una mica més avançats i també fent servir doncs, el que tenim al medi natural, fusta, etc., amb l'ús de ganivet, l'ús de la destral i aquestes cosetes. Per tant, res més, fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, ja saps, un like, i si vols també us deixaré per aquí vídeos enllaçats perquè li puguis fer clic i veure altres vídeos que et puguin interessar. Res més, fins a la propera, adéu-siau.